Veïns polítics i familiars de Fèlix Cucurull van assistir el dia 11 de setembre a la tarda a la inauguració del parc dedicat al polític i escriptor aranyenc. El parc situat al costat de l'escola Cinera es converteix en un nou pulmó verd al mig d'Arenys, en el que hi ha una zona infantil, una font d'aigua potable i també mobiliari urbà divers. El parc té diversos accessos, un d'ells, amb escala, connecta cap al Paraíso. També hi ha una altra entrada, al carrer del Bareu i també al carrer Arquitecte Gaudí. A més, un camí en forma d'S ressegueix tot el recorregut del parc. L'acte va comptar amb la lectura de diversos fragments d'obres de Fèlix Cucurull que va realitzar el seu net Arnau Cucurull, el filòleg Bernat Oliver, l'escriptora Teresa d'Arenys i l'escriptor Joan Alegret. La família es va mostrar agraïda pel reconeixement, tot i que va assenyalar que el més important era reconèixer la seva feina i la seva obra, que sempre va girar entorn a la independència. Un dels seus fills, Jordi Cucurull, va destacar precisament el concepte innovador que tenia el seu pare sobre l'autodeterminació. Però sobretot, la seva idea, ell realment tenia una idea molt clara de lluita per la independència de Catalunya. Això ho tenia claríssim. L'altre també, perquè són elements importants per aconseguir-ho. Però la seva noció de la independència era absolutament integradora. O sigui, no és allò de dir, nosaltres som els bons, som els catalans de Socarrel, i el... no hi ha catalans de Socarrel. No n'hi ha. Hi ha gent que viu aquí i hem de poder viure millor plegats. Tots els que viuen aquí. I el ser català és un fet cultural, és un fet social, és un fet convivencial, és un fet de ganes de ser-ho, perquè no és res més. I menys en un món tan obert i tan gran com és ara. Vull dir, és que no té sentit ser un catalanisme excloent. Ha de ser un catalanisme gran, abarcador, coabast i tot. El fet, precisament, que sigui un parc, a mi m'agrada molt. És un lloc de futur, de joventut, o d'avis, que prenem el sol, perquè que és molt important. I bueno, trobo molt bé, és un lloc de pas, sembla ser que facilita la trànsit dels que viuen aquí dalt a la muntanya amb el Real de Bareu. M'agrada. És un lloc comunitari. L'acte va comptar amb les paraules de la regidora de Cultura, Susana Mir, qui va destacar la figura de Fèlix Cucurull, així com la seva obra literària. Fèlix Cucurull, tot i la seva marcada ideologia d'esquerres, no ens ha de separar, no ha de ser patrimoni de ningú en concret, sinó de tots en general, en comú. Un home com ell, amb els seus anhels de llibertat i amb ferma creença i fe que tenia en l'home i en la civilització, ha de ser la clau perquè tots ens porti de bracet, sigui quina sigui la nostra opció política. Sobta la vigència del contingut de l'obra de Cucurull, tants anys després d'haver estat pensada i escrita, i encara més en aquests darrers dies en què les decisions judicials ens són tan poc favorables. Però també em sorprèn el català que empra. Un català que sentim modern, actual, pròxim i absolutament entenedor. Engresco des d'aquí a tothom a que s'animi a fullejar la vasta i variada producció literària i en quedaran molt satisfets. D'altra banda, l'alcalde Estanis Forts va manifestar que l'obertura del nou parc havia estat feina tant de l'anterior consistori com de l'actual. Forts va posar en relleu els ideals independentistes de Cucurull i el significat d'inaugurar un parc amb el seu nom un 11 de setembre. És una satisfacció per a tot el consistori inaugurar un espai verd, obert, destinat a tothom, petits i grans, que cerquin un moment d'esbarjo, de tranquil·litat, de contacte amb la natura. Però és encara un orgull més gran el fet de dedicar aquest nou parc a una de les nostres convilatans més il·lustres, Fèlix Cucurull i Tell, fill predilecte d'Arenys de Mar. Voldria agrair, en primer lloc, l'assistència a aquest acte de la família Cucurull, des de la seva viuda, la senyora Teresa, fins als seus fills, nets i besnets. I també els representants de l'antic govern per la seva decisió de dedicar un parc a aquest il·lustre arenyenc i de fer també possible, perquè aquest parc és la feina de l'antic consistori d'aquest, dels dos que hi van començar i jo, doncs, que m'ha tocat doncs, acabar-lo i inaugurar-lo. D'altra banda, m'agradaria destacar que la jornada escollida per a la inauguració d'aquest parc no podia ser més encertada. L'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, una data emotiva per a tots els que ens trobem aquí i encara més per a qui aquest parc va dedicat. Avui, encara, molts catalans recorden la presència i els discursos pronunciats per Fèlix Cucurull en més d'una ocasió al Fossar de les Voreres de Barcelona. L'acte va acabar amb un aperitiu pels assistents que també van poder emportar-se alguns exemplars de la seva obra gratuïtament. Fèlix Cucurull ja va ser reconegut per Arenys després de ser nomenat fill predilecte el 1996. A més, l'any 1985 va rebre la Creu Sant Jordi de la Generalitat.